Mira, ¿ves? Ser caçador és una cosa que a vegades s'hi neix, o a vegades s'hi porta una mica, no sé, se porta la sang. A casa meva, els meus pares ja ho era, els meus germans també els agradava molt, jo doncs, de petitet ja anava amb el meu pare, i, bueno, i d'aquí ve l'afició, o sigui, no sé, és l'herència que em va deixar el meu pare, l'afició anar a caçar. Això ve de pares i fills. Si no ho vius a casa i no... És com tot. Per mi l'esperit de ser caçador representa, pues, un reto diari, bueno, diari, ara que estic jubilat, pues, quasi, quasi, no? Però sortir els diumenges a la muntanya, caminar, fer exercici, compartir amb els amics la natura, treure els gossos, disfrutar, gaudir d'un dematí, veure, fer algun tret, i encara que no caci res, però és igual, la veritat és poder disfrutar del dia. No, la veritat és que caçar és un al·licient, però no ho és tot, eh? Mira, mira, aquí a Montcada sempre hi ha hagut molta afició a la caça i als anys 50 vas començar a posar-se cada poble, diguéssim, agafava els seus terrenys i vas començar a fer-se això de, diguéssim, els cotos, diguéssim, locals. I Montcada potser va ser un dels pioners de fer la societat. Actualment som un col·lectiu d'uns 145 i 150 socis i la mitjana d'edat és bastant elevada. Joventut, cada vegada hi ha menys, i si es manté el coto, perquè clar, tenim unes despeses que fer, i amb una petita quota que paguem molt insignificant, doncs anem mantenint tots aquests gastos que hi ha. Som els caçadors els que repoblem, els que ens cuidem de cuidar el nostre entorn. Som els primers de que no volem que es faci res mal fet. Pels matins posem menjar als tudons i els hi posem aigua també perquè hi ha sequera i els animals no tenen on anar, llavors se'n van i emigren. Vine, Xesca. Què farem? Creu que estàs cangüet aquí un tros de llenca, estàs cansada? Ara anirem a veure aigua, ara anirem a veure aigua i anirem a veure on està la Greta. Vine, Bianca, vine, ara tu. Vine. Sense els gossos no vindríem a caçar. Els gossos és la base principal i el maco de la caça, el treball dels gossos, com busquen, com segueixen. Vine, sense gossos no podríem fer res. Perquè un gos surti bo, el que fem és que crien i llavors els portem nosaltres. Ja els genes que porten ells ja, i els instints ja són d'anar a caçar. Actualment som una societat viva, amb molta energia, amb ganes de fer coses, i esperem que pugui ser durant molts anys.